Tico, demás a la vez, era una gracia de persona. Li tenia molt d'amor als animals, però mai es decidia a comprar-ne un. Li donava llàstima tindre'l tancat al pis. Però que feliç seria en una casa de poble, amb un pati i un terrat. Però els preus actuals de l'habitatge, malgrat la crisi, no s'ho podia permetre. Ni a Nova York, ni a Benifaió, ni a Sant Joanet. Un malaurat dia se li va morir la dona, i pot ser per necessitat de companyia o d'estima. Es va decidir a comprar-ne algun animalet. Anar a la fira d'Animalia, on tenien tota classe de bestioles, d'així poder triar la il·lusió de la seva vida. Dona voltes i més voltes, fins que al final es queda fixament mirant una gàbia amb un parell de lloros molt especials. Un era de colors vius, estava molt net i cantava extraordinàriament. Mentre l'altre era molt carat, estava en un estat llàstimós i sempre estava en silenci. Increïblement, el primer valia 10 euros i el segon 500 euros. Quin dels dos triar? Semblava massa clar, però no es fiava. Segurament hi hauria gat amagat. No era normal aquesta diferència de preus. El més barat tindria algun defecte. I ara que s'havia decidit, tampoc era qüestió d'equivocar-se. Però el més car se n'eixia del pressupost, encara que, bo, una vegada era una vegada. Per altre costat, no sabia si valia la pena gastar-se tants diners en un capritxet. A més, estava segur que no tardaria algú en comprar el lloro més barat, mentre el més car donava pena i possiblement per aquesta raó hauria de comprar-lo. Tot era donar-li voltes i voltes, fins que es va fer l'hora de tancar. I com no sabia ja què fer, ni com, ni on posar-se, es va decidir a parlar amb l'encarregat, malgrat la seva timidesa. «Escolta, digue'm la veritat, per favor. Quina diferència real hi ha entre els dos lloros?» «Doncs que el més barat canta, balla, puja i baixa la marraixa, i el més car no, no hi ha cap altre. Aleshores, jo no ho tinc clar, compraré el més barat». «Impossible, senyor, no puc vendre les dues saus per separat». «Però per què?» «És que van juntes». «I si van juntes, com explica vostè una diferència de preu tan gran? I damunt el més lleig costa infinitament més que el més bonic, i a més no canta. Disculpe'm, però reconega que això no és massa normal, no és lògic. Sembla un cas jurídic o administratiu». «Ah, no s'equivoque, senyor. El lloro que troba lleig és el compositor». Cal fixar-se en el contingut, no en la forma tan sols. De vegades l'envàs ens fa equivocar i si ens quedem en la superfície. Els ulls són molt fàcils d'enganyar, també les oïdes i sobretot el cervellet, que és on va tot a parar. Eixa és la clau de la manipulació actual, que aprofita les preses quotidianes i l'excés d'informació a què prenguem decisions ràpides, que en moltes ocasions estan ja predeterminades. Potser caldrà reivindicar una vida més lenta i una major autenticitat.